Benvinguts al canal BAM 2000 i aquest quart tutorial sobre les presentacions de Drive. Molt bé, el que farem avui serà veure com es poden fer transicions i animacions dintre de la nostra presentació. Nosaltres tenim, quan ja tenim la nostra presentació acabada, aquesta diapositiva, totes acabades, molt bé, doncs podem anar aquí a iniciar presentació per veure com queden. I es carrega la primera diapositiva i quan jo faig un clic salta a la segona, a la tercera i així fins al final. I aquí al final tinc de donar un escape per tornar a la presentació del principi. Però això ho podem animar i ho podem fer de diferents maneres. Podem anar a insertar i animacions, que ens sortiria per aquí, o simplement podem clicar sobre de la diapositiva que vulguem i anar a canviar transició. Molt bé, aquí tenim dues opcions, de diapositiva i d'animació. Ara farem la primera, la transició de diapositiva, és aquesta part d'aquí. És a dir, ara direm com canviarem d'aquí a aquí, d'aquí a aquí, d'acord? D'una diapositiva a una altra. En principi, per defecte surt sin transició, sense transició. Però si despleguem el menú, podem escollir aquestes opcions. Jo agafaré, perquè em sembla que queda bastant simpàtic, una que es diu galeria. I li diré que vagi, per exemple, puc regular la velocitat, d'acord? De molt a poc, que no queda bé, ni molt ràpid, que tampoc es nota. Deixarem una cosa mitjana, la posarem per aquí. I li diré que ho apliqui a totes les diapositives. Perfecte. Doncs veurem, iniciarem la presentació. I aquí tenim la primera diapositiva i ara quan fem clic, veieu, té una forma més maca de canviar. Doncs perfecte, tornem a donar-li escape per tornar a la nostra primera diapositiva. Vale, doncs aquí ja tenim les transicions que tenim entre una diapositiva i una altra. Tanco per tornar a repetir el mateix. I ara el que faré serà aniré a aquesta diapositiva, animaré aquestes dues, aunque es podrien fer en totes, d'acord? Aniré a aquesta i ara em posaré a sobre d'aquest quadradet, perquè serà la primera, i clicaré a sobre, d'acord? I aquí diré aplicar animació. Faré un clic i voldré que sigui un fundido d'entrada, doncs per exemple fundido d'entrada, o tinc diferents opcions, no? Li donaré aquí fundido d'entrada. Al fer clic és quan jo faci un clic, d'acord? I també torno a tenir les mateixes possibilitats. Molt bé, doncs ja ho tinc. Una, clicaré a aquestes lletres, donaré també a fundido d'entrada, aquesta d'aquí, podria fer aquí, faré que sigui a aparició, d'acord? Deixaré la mateixa velocitat i finalment clicaré a aquesta tercera entrada, li diré animació i aquí ja van apareixent les diferents opcions que estic fent aquí. Sí? Veieu la granota? Vale, i aquí aquesta li diré que sigui també un fundido d'entrada, una mica que vagi més a poc i aquí ho tinc. Sempre puc donar-hi reproducció per veure com sortirà aquesta animació, però ho deixo pel final. Vale, doncs anirem a fer la presentació d'aquesta diapositiva i ara veieu que aquí no ha sortit res i aquí tampoc. Ara quan jo faci un clic ens surten aquestes les dues opcions que he fet. Molt bé. Hem vist que aquesta no ha funcionat, Faig un clic aquí sobre i li faré una animació, añadir animació, i aquesta també li diré a aparició, amb una forma que sigui a poc. A veure si tenim sort. Ho reproduiré des d'aquí mateix. Perfecte, veieu? Ens queda amb tot el fons només. Quan faig un clic, el primer que passarà serà el títol, després la foto i ara aquesta vegada sí que apareix el text, si vol. Aquí ja està. Molt bé, doncs aquí tenim la nostra presentació. Això perquè hem fet
fundido d'entrada, d'acord? Però podríem fer-ho amb aquesta segona, el que faré serà una altra cosa. Tanco això, molt bé. I vaig a la següent diapositiva. Aquí tinc una sèrie de fotos i el que faré serà uns fundidos de sortida, d'acord? Clicaré la primera, botó de la dreta, com sempre, aplicar animació. I ara en lloc de dir-li fundido d'entrada, faré un clic i li diré fundido de salida, d'acord? Primer marxarà aquesta, faré un clic, animació, li diré fundido de salida, clic, animació, fundido de sortida. I a l'última, com no voldré que desaparegui, si no es quedaria tot en blanc, el que faré, per exemple, li donaré un altre tipus d'animació. Li diré, doncs, que surti per l'esquerra, d'acord? Podria ser una opció. Molt bé, doncs anem a veure des d'aquí com funciona això. Es carregarà la diapositiva i ara aquí aniran desapareixent a poc, quan jo faci un clic, el primer clic, el segon clic, tercer i l'última marxarà cap a l'esquerra. Veieu que això no queda massa bé, així que el que tindria que fer és eliminar aquesta última sortida. Com la tinc aquí, el que faré serà treure-ho. Clico a sobre d'aquesta fletxa, faig un clic i si vol, ara, i si vol desapareix. Ara tornarem a reproduir això. A veure com queda. La diapositiva es trasllada. Molt bé. Faré un primer clic, un segon, un tercer, i aquí ja s'ha acabat allò, aquesta fletxa que va passant, com aquesta no té cap moviment, doncs es queda aquí. Molt bé, i per exemple el que podríem fer per tenir altres opcions, farem un clic per treure això, per exemple aquestes dues fotos, com és el títol, el que li diré, li posaré una animació, i per exemple que sigui una entrada que giri, quan surti girarà això, i aquesta doncs li diré que aparegui entrar per l'esquerra, entrar per l'esquerra. Molt bé, a veure com funciona això. És a dir, quan surti la diapositiva, només sortirà el títol. Al fer un clic donarà una volta i al fer un altre clic la meva foto apareixerà. Bé, doncs anem a veure com ha quedat la nostra presentació finalment. Sortirà això, faig un clic i un altre clic, i aquí surt la foto. Canvio diapositiva. Aquí, com no li he fet res, doncs es queda com estava. I aquí ja ha sortit tot de color verd al fons. Faig un clic i sortirà el títol, la foto i el text. Molt bé, faig un altre clic, passo a la següent diapositiva i aquí teníem també unes animacions. Faig un clic, 2, 3, aquí no hi ha fet res i marxem a l'última diapositiva on teníem posat el vídeo que havíem descarregat en els altres tutorials. Doncs molt bé, fins aquí aquest tutorial. Ens tornem a veure al canal BAM 2000. Fins ara!